Jo quan vaig arribar a Palau agafava un gravador petit i m'anava pel bosc a gravar ocells, perquè m'encantaven. No hi entenc gens, no sé com es diuen els ocells, això ho saben els caçadors, no? Que després he conegut molta gent a les barraques, en aquestes xefles que es fan de menjar i de beure i de cantar cançons de taverna, que això és interessantíssim, molt divertit. Doncs amb els caçadors ja em van explicar, això és tal, això és una merla, això és un oriol, això és un no sé què. I la veritat és que per jo no en tinc la més remota idea, no? Però vaja, que ho vaig posar, en el Vida Secreta hi ha un tema que es diu Ocells, que no és res més que una improvisació sobre els ocells. Els mateixos ocells són els que estan a sota de Palau, perquè després de fer el tema ocells, diguem, la improvisació ocells, vaig pensar, bé, potser que faci un tema una miqueta més amb cap i peus, no? I vaig fer el tema Palau. En realitat són contemporanis, tant els ocells, que va sortir el 2005, com el Palau, que va sortir ara aquest Nadal passat, no?